Un any més ha tingut lloc la Setmana de Pregària per la Unitat dels Cristians, que va culminar amb una missa a la Catedral de Barcelona on es van reunir membres de totes les confessions cristianes, catòlics, ortodoxos i esglésies de la Reforma. Pastors, pastores, popes, bisbes, monjos, cada un d'ells vestits amb els seus ornaments propis que caracteritzen les diverses confessions. Totes, reunides al temple de la ciutat, van resar la pregària ecumènica per la unitat de l'Església. El cardenal, que presidia la celebració, va aprofitar el moment de l'homilia per demanar que en un futur les diverses confessions puguin celebrar en conjunt l'Eucaristia. L'establiment de la unitat entre tots els cristians és un dels fins principals que s'ha proposat als sacraments de la Gràcia. I reconeix que el Senyor ha infós més abundosament en els cristians desunits, entre ells la compunció de l'esperit i l'anhel d'unitat. Quin sofriment, estimats germans i germanes, que encara no podem celebrar junts la mateixa Eucaristia, certament de la comunió plena entre els cristians. Per donar fe d'aquesta diversitat, es va proclamar l'Evangeli en romanès i es va fer una pregària en tagal, l'idioma oficial de Filipines, per honrar el bisbe episcopal de la comunitat filipina de Barcelona. A més dels membres de les diverses confessions, van assistir a la missa altres personalitats, com Xavier Vendrell, director d'Afers Religiosos de la Generalitat.